Bé, doncs, i ara farem un altre dels nostres clàssics, oi, Jordi? Sí, un falset mariner que es diu Vell Pescador. No, tu no, aquí no. Vine. Perdoneu, És que tinc un amic que vam coincidir al frenopàtic quan jo vaig estar ingressat 5 anys. Per això et vaig dir que no ho diguessis. Això fa gràcia. La gent que riu perquè són bones persones. I és un gran cantant. Va ser un cantant molt exitós a la dècada dels 60. Concretament al 69. I concretament a l'abril. I és un home, ell creu que és italià, és de Mollerussa. Tothom que ho seu. Es fa dir Giacomo Giannino. I és un home que està malalt. I el seu doctor, que l'havíem compartit també, ens diu: el millor que podeu fer és portar-lo per puestos, que és incorrecte, com tantes altres coses, i donar-li carinyo, comprensió, que és el que al fi i al cap tots volem, no? I així pretens que... A mi m'agradaria presentar-ho, és que ho agraireu. Sí, tot aquest rotllo era per dir que vols que el teu amic canti. Sí. Bé, concedit. Sí, és dir... Giacomo Giannino! Sí, gracias. Yo, esto es mentira, yo estoy en una residencia y estoy contento de haber sortido aquesta nit per cantar aquestes cançons. Traigo esto que no tiene nada que ver, es una cosa que estoy estudiando ahora que tengo tiempo. Mañana voy a cantar en un homenaje que hacen a Leonard Nimoy, el señor Spock, en el lago de Bañolas. Estupendo. Esta canción que voy a interpretar la compuse con mis padres hace unos 14 años y es una habanera de ciencia ficción y que menos adecuado para este festival de habaneras que interpretar esta habanera que hice con mis padres, repito. Y es de ciencia ficción y mezcla dos conceptos. Mis padres y yo quedaron, bueno, voy hablando mientras estos hombres se cambian las camisas. Yo siempre hablo cuando los hombres se cambian las camisas. Es una mezcla, mis papás y yo quedamos muy influenciados por El planeta de los simios, la película, pero la 2. Regreso con James Franciscus, un actor que nadie recuerda y que está muerto. Y esto mezclado con un suceso que sucedió en la Rambla de Canaletas hace muchos años. No está demostrado porque había muy poca gente, pero una mujer se transformó en mono. Y he venido aquí a interpretarla. Intentaré hacerla rápido porque las cosas cuanto más rápido se hagan mejor para todos. Tot passejant per Canaletes veient com passen amunt i avall Mossos d'Esquadra, quinquisset velles, va la noieta al seu treball. Amb la camisa prou esbotza, la monya molla pel temporal. Esdevingué una cosa estranya, puix la noieta ja no és normal. Canten conmigo. Esdevingué un monet, esculla per la Rambla. Esdevingué un monet. Oh, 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 monet. Oh, oh, oh. La gent s'estranya tot preguntant-se
dona i cicló, rar animal que ramblava i amb brillant pelatge causa sorpresa al personal. Los ulls li brillen, la corba tega, l'art del ventre prou esbotzau, de gran bellesa el seu espinal provoca pànic, pànic total. Esdevinguere un moret, que ens tirae per la Rambla. Esdevinguere un monet, oh, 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 monet, oh, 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 oh. Fent alaridos en to salvatge, la rara mona va dispersant una matèria que és prou estranya. La gent no sap de què es pot tractar. El més audaç de la concurrència davant la mona es va plantar, va treure un rifle de gran potència i en disparar-lo cap li volà. Esdevinguere un moret, despullaré per la Rambla. Esdevinguere un monet, oh, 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 monet, oh, oh, oh. La mona morta estesa a terra, lo vell pelatge empapat de sang, lo esguardant tendre resta impassible quan los forenses van arribant. Morta la bèstia, morta la vella, vegeu ben clara que està veritat, que si la noia no era contenta, tornada en mono me l'han matat. Esdevinguere un monet, despullaré per la Rambla. Esdevinguere un monet, oh, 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 monet, oh, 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 monet, oh, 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 monet, oh, oh, oh,